Següent la formula en nom del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar el diputat senyor Miquel Iceta. Endavant. Gràcies, president. Molt honorable president de la Generalitat, tot i les moltes diferències que ens separen, hi ha una prioritat que ens uneix, que és la lluita contra la pandèmia i els seus efectes. I des d'aquest punt de vista vull anunciar en nom del meu grup i reiterar el nostre suport al govern amb la seva tasca per lluitar-hi. Certament els rebrots que estem patint ens preocupen i molt, i per això li preguntem, president, sobre com valora la situació actual, com creu que hem arribat fins aquí i què ens proposa el govern per sortir-ne el més ràpidament possible. Gràcies, diputat. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Doncs com he comunicat, bon dia a tothom, bon dia diputat, com he comunicat cada vegada que he tingut l'ocasió, la situació és preocupant a grans zones del país. En aquests moments més del 50% de la població pateix algun tipus de restricció. És preocupant com era al març? No, no és preocupant com estàvem al març. Per què? Perquè la situació és diferent. A 1 de juliol teníem 49 persones als llits d'UCI Covid. Ahir, a data d'ahir, teníem 56 persones, és a dir, 7 persones més. És a dir, des d'un punt de vista hospitalari no hi ha l'estrès hospitalari que podíem haver tingut al mes de març. Però tota la cautela, en absolut no hem de donar-li cap punt positiu a aquest fet. Recordem que havíem arribat a tenir 1.500 persones en llits Covid. Per tant, la situació és una altra, això és cert, però la situació és preocupant, perquè ara podem estar parlant de pacients més joves, d'una càrrega viral menor, que sabem quan arriben als hospitals com tractar-los, etc. Però jo, permeti'm que també li digui que després de les mesures que s'han pres aquesta última setmana, de triplicar el nombre de rastrejadors, de triplicar el nombre de PCRs, i arribant fins als 20.000 PCRs, de tenir un secretari de Salut Pública, em sembla que sabrem encarar com els propers mesos que hem de conviure amb aquest virus, que hem de conviure-hi, com podrem trobar totes aquestes solucions. Per repreguntar té la paraula el diputat. Endavant. Gràcies, president. Nosaltres la veritat és que creiem que els 99 dies de l'estat d'alarma haurien d'haver servit per preparar-se millor per a aquesta situació, per a la desescalada i el control posterior de la pandèmia. Dóna la impressió que el seu govern va estar més amatent a donar consells al govern d'Espanya que a preparar-se per les seves responsabilitats quan acabés l'estat d'alarma. I en aquest sentit, i s'ha dit aquí també, creiem que el fet que la fase 3 durés 24 hores va ser un greu error. Tampoc hem entès per què s'ha trigat 46 dies a nomenar un secretari de Salut Pública, a qui desitgem el màxim encert. Creiem que els dispositius de detecció precoç de nous casos, de rastreig de contactes i de quarantena de les persones infectades no han funcionat prou bé. Els brots del Segrià, de Lleida, de Barcelona i la seva àrea metropolitana i d'altres indrets creiem que ho han posat de manifest. I des d'aquest punt de vista creiem, president, que anem tard. Creiem que no comptem encara amb prou rastrejadors. És veritat que els experts han demanat doblar el nombre que en tenim, però en tot cas volem donar la benvinguda als nous 500 que va comprometre el nou secretari de Salut. A qui demanem també un enfortiment del sistema d'atenció primària, perquè és a la primera línia on es pot ajudar més al control inicial d'aquests brots. Nosaltres creiem que les mesures que ha pres el govern, a les que donem suport, haurien d'haver estat potser més precises i atacant els brots reals, més específiques. Algunes activitats culturals i esportives estan mantenint prou bé els mecanismes de protecció, de precaució, i en canvi probablement algunes aglomeracions nocturnes que congreguen molta gent sense possibilitat real de garantir les mesures de protecció haurien de ser realment prohibides i evitades. Per assegurar que les mesures que es prenen siguin al màxim d'efectives, més col·laboració amb els ajuntaments, més informació i més atenció molt possible. Gràcies, diputat.